mirar. Anem al mirador. Ah, sí? Anem al mirador. A veure... Quins blaus més pastelífic, pastel. Ui, quants ocells que hi ha. Bueno, ara... Aquest és el mastegagatxes papamosques. Soliguer. Ah, el cernícalo. Es diu soliguer. Quina gràcia. O moixeta. O moixeta. Mira, n'hi ha un que canta per aquí. Vaig a fer una foto. Ostres, quins peus més vermells que té, que xulo. Mercè, aquest és superguap. No, un que hi ha aquí davant amb les potes vermelles. Aquí davant. Ai, sí. Aquest és el camallonga. O la camallonga. Ah, sí. Bueno, camallonga vol dir cama llarga, no? Ja estic gravant amb els dos alhora. Clar, un és superobert, el pla, com diu el Berlanga. I l'altre és tancat. El bosc és molt maco, també. Pensava que ens acostaríem més on hi ha els ocells. Cap a l'observatori, va. Vaig a l'observatori, a observar. Oh, sí, a casa. Vent de fer ocells. Què has dit? Que això és l'invent de fer ocells. Ah, que ho estàs gravant? Sí. Fa gràcia. Allà hi ha l'estany, està ple d'ocellots. Anem al mirador, no? A mirar-los. Que és el que regulen l'aigua que entra i surt de l'Albufera cap al mar i del mar